Pipo Serrano, senyores i senyors, connectem amb la realitat paral·lela. Què tal, Pipo? Ai, doncs molt bé, molt content. Estàs bé? Tot funciona? Sí, tot va bé, estic entretingut. Estic entretingut com la majoria de gent, diguéssim, en general. Diguéssim que tots estem entretinguts i una mica neguitosos, perquè tenim dies que les coses no paren de passar. Succeeixen masses coses al llarg de la setmana. Tot i que, per si algú està poc animat, sempre tenim alguns mestres de la política, alguns que s'esforcen especialment en alegrar-nos el dia i la setmana i fer que la cosa encara sigui una miqueta més divertida. S'entretingui una mica més. En els darrers dies hi ha un animador, fins i tot, que té noms i cognoms i que hi ha gent que a internet li dedica cançons, jo diria, tan espantoses com aquesta. A veure... Mi nombre es Cristóbal, me apellido Montoro, soy ministro y no veas lo que moro. Si en España hay malas movidas, es por culpa de la herencia recibida. Bé, no cal escoltar-la és horrible, És espantosa. Bé, seria fer-li mal a la gent que ens escolta i no cal. Bé, pels que encara no us heu assabentat de res o no sabeu de qui parlava aquest noi que intentava cantar, avui us puc comunicar que tenim un nou showman a l'oficina. S'ha preparat a fons per assistir al mític programa El Club de la Comèdia. Cristóbal Montoro. Bé, sí, en principi sembla que es diu Cristóbal Montoro. Diuen que li han apujat moderadament el sou i que li agrada el cinema sempre i quan no sigui gaire espanyol. A veure. Endavant amb el monòleg. Fenómeno inédito de un ajuste de un país que realmente está yendo a una velocidad como no era esperable ni pronosticable. Estamos rompiendo los pronósticos. Los salarios no están bajando en España. Los salarios están creciendo moderadamente en nuestro país. Europa no significa tener un IVA por encima del 20%. Si entendemos Europa así, nos hemos equivocado. Y esa política es la que hace que haya más gente trabajando, más gente invirtiendo, más gente ahorrando y más empresas abiertas. Y eso es lo que trae más recaudación al Estado. Si subiéramos los impuestos, los grandes impuestos, el IVA o el impuesto sobre la renta de personas físicas, lo que nos traería es menos crecimiento y más paro. Con eso se lo he dicho todo. O sea, quiere decir, eso lo diga la Comisión Europea o lo diga el Fondo Monetario Internacional. Yo le voy a decir, para tranquilidad suya, que después del 25 de marzo no habrá subida del IVA. O sigui que tu creus que podria triomfar? Jo el veig triomfant. Los problemas del cine no tienen que ver solo con las subvenciones. Tienen que ver también con la calidad de las películas que se hacen. No ho sé. Jo el veig triomfant, tot i que amb això del cine ni els seus estaven gaire d'acord. El ministre Wert i altres van dir que a ells sí que els agrada molt el cinema espanyol, i segur que no es va explicar bé, però el cinema espanyol... A la realitat paral·lela segur que triomfa. No, a la paral·lela segur, a l'altra ja no ho sabem, està discutit. Però bé, no deixem de parlar de l'Estat ni dels seus membres i membresses, perquè la setmana passada vam viure una situació curiosa que al final li donarà la raó. La líder del PP a Catalunya va donar un pas endavant. És veritat. Bé, també va trobar-se una porta, però després van fer algun enrere i va tornar a donar-ne un endavant. Bé, el fet és igual, no ens liem, que Alicia Sánchez Camacho la setmana passada va agafar les coses i va decidir fer un viatge a Madrid, a la capital de l'Estat. Soy Willy Fogg, apostador. Sí, va ser una cosa així, va agafar maleta, algun company, tipus el... com es deia? El qui? El Rigodón. El Rigodón, va agafar el Rigodón del despatx i se'n va anar a Madrid. El fet és que la presidenta del PP va intentar convèncer... Què ha rigut? Del paper, Sí. Del paper. T'ha fet gràcia. Dic una altra cosa, sí. Bé, doncs la presidenta del PP va intentar convèncer els seus, la gent del PP a Madrid, que calia refer el sistema de finançament, algú que ara demanen altres, com ahir veiem a Madrid, concretament. El fet és que ella demanava que refés aquest sistema de finançament amb Catalunya i, en definitiva, defensava els interessos de casa nostra d'una forma diferent. Ara que hi ha primera via, segona via, tercera via, quarta via, n'hi ha tantes que ja ens perdem. Doncs bé, el fet és que ella va intentar defensar una via diferent, el fet d'ajustar aquest finançament, però malauradament allà s'hi va trobar amb algun frontó que altre i també amb algun simpàtic joc de portes. La financiación nunca puede pretender y no pretende el Partido Popular de Cataluña que sea única para Cataluña, o singular.
Nos sorprende que algunos no hayan interpretado de manera adecuada una propuesta de financiación que, repito, garantiza la igualdad de todos los españoles, pero también que haya una singularidad. Una singularidad en cuestiones tan importantes como es la solidaridad. Tiene que tener en cuenta la solidaridad entre toda España y eso lo tiene bien claro el Partido Popular de Cataluña. O el garantizar el principio de ordinalidad, y es que no haya más presión fiscal en aquellas comunidades autónomas que aportan recursos al sistema. Pero el principio de solidaridad entre todos, el principio de solidaridad y de tratamiento igual a los ciudadanos con independencia del lugar donde vivan, es un principio básico para el Partido Popular. Pero que garantice a comunidades como Cataluña pues que pueda haber una mejor financiación. Para el Partido Popular de Cataluña y para el Partido Popular de toda España. Cataluña no tengan que pagar más impuestos que otras comunidades autónomas que reciben los fondos. Estamos en este momento en ese proceso de análisis de los resultados de la financiación aprobada en su día o del modelo de financiación aprobado en su día entre el Partido Socialista y Convergencia y Unión, que a veces se olvida. Toma del frasco, Carrasco. Creo que es el momento histórico en el que se debe producir una reforma profunda de la financiación para todos los españoles. Pero le vuelvo a decir que el Gobierno de España está en un proceso. Es un documento de trabajo que ya tenía el ministro Montoro desde hace 1 año y medio. Es un modelo específico con unas singularidades propias. Lo que no se debe es singularizar la financiación catalana. Enemigo a las puertas. A Madrid s'està treballant sobre això. Sí, ja, segurament. Bé, per cert, no deixem de parlar de política perquè jo hi vaig detectar... Ai, és que tinc una... Em sap greu que no estiguin avui... Bé, l'Anna i tothom. I la Carme... Sí, per què? perquè a l'Anna això li agradaria. El què és? L'Anna és molt de menjar. Bueno, molt de menjar, li agrada menjar bé. Sí, aquestes coses. Bé, és igual, no deixem de parlar de política perquè jo ahir vaig detectar un tema que em va deixar corprès. Què passa? Bé, va ser un fet gairebé paranormal, em va emocionar, em van caure llagrimots a mitja tarda. Et veig. No, colpit, absolutament colpit, a mitja tarda jo estava plorant a casa com una criatura. Però què vas veure, Em passa, alguns dies tontos. Sí? Tinc dies tontos que us juro que amb un anunci em puc posar a plorar. Dic, però és imbècil. No, és la sensibilitat. Això li passa molt a les embarassades. Veus? Mira, doncs dec estar-ho, però estic tonto. Bé, no saps què passa, però em passa una cosa, que és que no sé si sabeu qui és el ministre d'Economia d'Espanya. Sí, home. El ministre Guindos. És un home que deu ser el que més curra de tot l'Estat, perquè no parla gaire. Treballa molt. Clar, els que no tenen temps de parlar és que estan treballant. Bé, doncs el fet és que ell ahir va anar a Brussel·les, reunió de l'Eurogrup, que analitzava la situació a Espanya i tot el tema tot el rotllo aquest. Va baixar del cotxe oficial i se'l va veure, a banda amb la cartera ministra que porta embrodada, mort i amb tot el que calgui, ni més ni menys que amb una carmanyola. Amb una carmanyola. És veritat, tenim la fotografia aquí, és magnífic. Sí, amb una carmanyola. I jo que sóc molt, molt ben pensat, trobo que està molt bé que recuperem la carmanyola. Jo també ho penso. I trobo que és un molt bon exemple que quan alguns diuen que els sous pugen, d'altres vagin amb carmanyola als dinars de l'Eurogrup. Estaven a Brussel·les, no? A Brussel·les menja bé, però vaja. No, està molt bé. Compararàs ara. I a més, que els ministres donin exemple de que no es pot anar sempre al restaurant i que això de les dietes no es pot aguantar, està molt bé. Jo estic content, també. Està molt i molt bé. L'únic que em preguntava aquest matí quan estava escrivint això és qui li va fer la carmanyola, perquè si està a Brussel·les no està a casa. I clar, bé, és igual, però està molt bé. Potser va sortir de casa al matí amb la carmanyola. I te'n vas a Brussel·les amb avió. I te'n vas a Brussel·les amb avió perquè dius, escolta'm, jo menjaré a Brussel·les, però a mi els macarrons de la meva senyora no me'ls perdo. No passen. No passen. Home, si factures... No passen. Factures. Sí, factures, sí. En qualsevol cas, perdona, el ministre no crec que tingués cap problema que li haguessin, no, senyor de Guindos, los macarrones de la abuela. No, diguem que ells poden passar els macarrons. No ho sé. He vist a més d'un amb els pantalons abaixats passant fronteres. Però era president d'un club de futbol. També he vist Ignasi Guardant rebotat. No era el ministre d'un país. És cert, era un eurodiputat. Bé, sigui com sigui, jo crec que avui, justament per això, i perquè hem de reivindicar la carmanyola, que està molt bé. Jo estic d'acord. I estic molt content que el ministre Guindos hagi fet això. Avui crec que és imprescindible que parlem amb algun cuinera que ens expliqui el que perdura millor a les carmanyoles, perquè tots sabeu que a vegades ens emportem la carmanyola a la feina i aquell tros de carn és sec com una sabata. Per tant, avui és important, Toni, que saludem a la dona que millor cuina de Catalunya, per mi, diria que a l'alçada de la meva mare. A veure? Sí, és l'única dona que, tot i haver rebut el rei al restaurant moltes vegades i haver tingut abono dels dos i a moltíssima altra gent, a mi
i us juro que això és veritat, m'ha preparat una carmanyola per sortir al seu restaurant. De veritat? T'ho prometo. Jo només he sortit d'un restaurant a la meva vida amb la carmanyola. Amb l'ampolla vi, moltes. Però amb la carmanyola, una. I a on? A l'Hispània, amb la Paquita Reixac. Un dels millors restaurants de Catalunya. Efectivament. Sense cap mena de dubte, Efectivament. Paquita Reixac, bon dia, Paquita. Bon dia, bon dia. Hola, Paquita, bon dia. És veritat, som tots molt fans de l'Hispània, Gràcies. Que el ministre porti la carmanyola em sembla fantàstic. Oi que sí? Però que no deixin anar al restaurant, tampoc, Si no anem a fer punyetes, No, però està molt bé, perquè, clar... molt bé. A més, el país, jo que tinc ja un piló i mig d'anys, va començar amb la carmanyola. Clar. Els meus pares anaven a comprar peix i no se'ls hagués acudit mai d'anar a menjar en un bar, sobretot un fast food que no existia, perquè s'enduien la carmanyola de casa. Clar. I si tu a casa ho fas bé, la carmanyola ho conserva perfectament. És que és això. Abans dèiem la fiambrera, ara és la carmanyola. Sí, potser ens hauríem d'acostumar, Paquita, a veure les imatges dels consellers del govern de Catalunya arribant a les reunions amb la carmanyola. Home, a mi em faria una il·lusió. No sé quina fila faria, però vamos. Si fan reunió tot el dia. És veritat. Però a mi em sembla perfecte, de veritat. T'ho dic, a més aquest home allà a Brussel·les, aquests són molt àustros i qui sap que li donen... Se'n deuen d'una truita de patates feta de la seva dona i es deu fer... Les altres deuen envejar, saps? Escolta, però quin plat recomanes ara per la gent, diguéssim... Bueno, la truita de patates és la reina. Aguanta bé. Llavors un parell de talls de llumí i un panat. No té per què ser dur. Si tu a casa teva el fas a punt... Una altra cosa que te'n pots endur és bacallà amb tomàquet. El bacallà fregit amb tomàquet natural, poca tomàquet, i llavors posat en la carmanyola. I fred és exquisit. Clar. Te posa, macarrons ja no ho aconsegueixo. Bueno, sí, perquè ara ja per tot arreu hi ha alguna per escalfar. Les croquetes, no? Les croquetes, perfecte. I els pells de bacallà també, Ai, les croquetes de la Paquita. Escolta, Paquita, i plats de cullera no, millor? Ho deixem per casa. No, plats de cullera amb la carmanyola. És que sempre ho feia, però sempre acabaven... Una cosa seca. Cosa seca. Ara, a vegades, ara hi ha molts puestos que ja tenen uns fogonets o un microones per poder escalfar. Tot arreu, diria jo. I te pots endur perfectament una escudella barrejada amb 4 pilotetes a dintre i te regales, Sí, saps què has de fer, Toni, un dia? Home, 1000 vegades més això que no pas anar-se a menjar un menú d'aquests de 6 euros, 7 euros, que no sé, si no els enverenen és perquè Déu no vol, Home, i tant, allò és fatal. Per almenys aquí saps el que has fet a casa teva. El que heu de fer és anar a esmorzar a casa la Paquita. Jo no ho havia fet mai a la vida. Millor dinar. He anat a sopar. Dinar, millor dinar, que ara fem un menú que està molt bé. Ah, sí? Ara fem un menú de 30 euros amb 4 plats que està perfecte. De quant? 30 euros. De 30 euros. Amb el cafè i una copa de vi. Molt bé. Home, un bon vi Torelló... Molt bé, Paquita, molt bé. I 4 plats magnífics. Molt bé. Paquita, gràcies, de veritat, estem molt contents que hagis estat amb nosaltres. Felicito aquest ministre. Molt bé, el ministre de Guindos, gràcies. Gràcies. Adéu, bon dia. El tema de la carmanyola té un perill, no sé què penseu. Té un perill, entén-me. Home, fins a quin punt, vull dir? O sigui, reunió de gent que cadascú es treu la seva carmanyola. Ai. Allà apareixen moltes coses. Això no es pot fer. No es pot fer, perquè veus que un porta el cuscús. Jo això ho vaig veure fa pocs dies. Que hi havia diferents carmanyoles. Estàs parlant de la ràdio? No. No, si parles de ràdio posa noms, No. Però vaig veure una carmanyola amb un cuscús una mica trist. I al costat hi havia uns macarrons d'aquells que dius, jo per qui aniria més, saps? Com mirava la persona del cuscús als macarrons? Amb odi, clar. No es pot aguantar, el tema de la carmanyola. És motiu de desgast, desgast relacional. Sí, pot ser. Bé, escolta, és igual, deixem el tema de la carmanyola perquè a mi m'està entrant gana i he esmorzat poquet. Ara que parlàvem de gent important, no sé si saps que ahir al Parlament hi va haver una trobada molt tensa. Tensa? Molt tensa. Sí? Una comissió molt tensa. Va ser una trobada entre els responsables de Caixa Penedès i el diputat de la CUP, David Fernández. Sí, senyor. Sí, un diputat que realment podríem dir que està posant el poder econòmic, a ratlla. Sí. Els està posant a tots molt finets. Però jo no sé si ho veu poder veure. No, jo vaig intentar veure el vídeo que vas penjar tu al Google Plus i no el vaig poder-lo veure, no em deixava. Bé, doncs, de fet, pensant que potser no el podries veure, jo us he volgut portar alguns d'aquests moments, perquè sí, ja podrien estar preparant fins i tot una pel·lícula d'aquesta trobada. És una pel·lícula barrejada amb dues pel·lícules, és una cosa molt rara, no havia passat mai en cinema, però és una barreja entre dues pel·lícules, l'una és El fraude i l'altra Rocky Balboa. A veure...
Un hombre de negocios entregado. Él decía que todo giraba en torno a 6 letras. D-I-N-E-R-O. ¿Por qué vendes la compañía? Tenemos grandes beneficios. ¿Cuánto dinero necesitamos? ¿Quieres ser el más rico del cementerio? ¿Sí? El inspector David Fernández. Sé que ese hombre cometió un delito. No tiene derecho a irse de rosita solo porque sale en la tele. Bon dia, imputats, i bon dia també impunitat. Senyor Pagès i senyor Troiano, com s'organitza un saqueig? Pensen tornar, senyor Pagès, als 11 milions que s'han butxacat il·legítimament? Els 6 milions, senyor Troiano? Vostès eren conscients que cometien una estafa a la gent gran que no té coneixements econòmics quan van col·locar 417 milions d'euros en preferents? Sabien que enganyaven a la gent? Caixa Penedès és un cadàver financer. S'ha escrit un crim. Són vostès, els autors materials? Qui són els còmplices? Qui són els encobridors de l'assassinat? Vostès van trucar a l'alcalde de Vilafranca per dir que s'aprovava el POUM. Se'n anaven de la comarca? Qui es pensen que són? A mi em fa vergonya i fàstic que els banquers vinguin aquí i se'ns en fotin a la cara i se'ns en riguin. Veure el Capone callant no pot ser fèrtil. Vostès saben què és la màfia? Doncs comprin-se un mirall. Aquesta tarda se'l posen al davant i veuran la màfia i l'omertà al davant. Vergonya. Déu-n'hi-do, Doncs així va anar aquest moment de Roger Balboa tens i segurament a la gent li agrada més que la Carmanyola de Guindos escoltar coses no, és una altra cosa. És no sabem què portava la Carmanyola de Guindos. Efectivament, potser portava un pastís d'aniversari. Has parlat molt ràpid, eh? Això és veritat, què podria portar allà dins? Xato. A veure si no era menjar. Igual portar els bolis i és l'estoig. Escolta, exacte, que possiblement, jo què sé. En fi, va, que ens queden 3 minuts. Jo en necessito 2, i li deixo un al Víctor. Vinga, dos per abordar aquests simpàtics sumaris que ens deixes setmana mira'l. Rere setmana. A veure. Què tal? Bon dia, són les 10 del matí i comencem el matí a 4 bandes. Ahora. És dijous, és 10 d'octubre i atenció perquè comencen a proliferar aquelles veus que des dels serveis meteorològics en recomanen començar a baixar dels armaris de dalt la roba d'hivern. Pues sí. I que més val que ens anem preparant. Yo soy la marmota. En fi, que res no dura sempre. Claro. A veure què és el que ens expliquen avui els nostres homes i dones del temps. La dona Alice Munro, l'home José Ignacio Bert. Serà d'aquí una estona. Dia interessant aquest que tenim per endavant des del punt de vista informatiu. Pues no n'hi ha pa tant, pues sí que n'hi ha pa tant. Avui la fotografia que més es repeteix a totes les portades correspon al moment en el que dues noies van irrompre al Congrés dels Diputats i van quedar nues a cintura amunt al crit de sexe més sagrat. Va ser només un moment. Que, per cert, vam viure en directe aquí al programa, però certament no és massa normal que hi hagi una concentració del sector del porno en un dia i una hora en una ciutat. Pel que fa al principal titular a aquesta hora, no passa tant per allò que ha passat, sinó per allò que ha de passar encara. I és que aquest dijous el president de la Generalitat, Artur Mas, rep els membres de la plataforma Som Catalunya, Som Espanya. Ser actor porno provoca que tinguis una popularitat que a vegades la gent potser es passa una mica més del compte. Això és una equivocació. Efectivament. Els mateixos que estan organitzant la que esperen sigui una gran concentració aquest dissabte 12 d'octubre a la plaça de Catalunya de la Vall d'Aran. Vladimir Putin és el portaveu d'aquesta plataforma. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! M'encanta la senyora de... És una equivocació. És una equivocació. És una equivocació.